I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never go wrong. Like you already knew me, that's why we get along. Yeah, I know that this will never go. Ooh, it's cinematic in the way we connected. Girl, you're so familiar, I never expected you to be right in my arms, in my face. Benvolguts nens i nenes de sisè. S'acaba una etapa preciosa, amb moments que mai oblidareu. Us emporteu una motxilla plena de grans amics i amigues, de vivències amb professors i professores. Heu après matemàtiques, anglès, robètica i un munt d'assignatures. Però també heu après a ser grans, a tenir respecte pels altres, a compartir, a estimar, a superar entrebancs. Ara comenceu una nova etapa, la secundària. L'heu d'encarar amb ganes, amb il·lusió, sense pors, perquè aquest nou camí tindrà dificultats i alguna derrota. Però el més important és que hi poseu molta passió, somieu molt gran, lluiteu per les vostres idees, perquè la vida és apassionant. Moltes felicitats, graduats i graduades del 2023. Endavant!
L'aventura va començar aquí. Hola! Que us en recordeu quan estàveu aquí a la classe dels cucs? Us en recordeu de nosaltres, de la Rosa i de la Sílvia? Éreu tan petits i ara ja marxeu cap a l'ESO. Que vagi molt bé! Koalas? Koalas? Mare meva, però com heu crescut? Però si fa 2 dies que teníeu 2 anys i anàveu a P2 amb la Mercè. Portàveu bolquers, no sabíeu anar al lavabo, no sabíeu fer la pinça per agafar el llapis i mira ara. M'han dit que us gradueu de primària, mare meva, com passen els anys, Doncs res, us desitjo el millor, que tingueu moltíssima sort i que aquesta nova etapa que comenceu a la secundària us vagi de meravella. Un petó molt fort des de Peramola. Ja sabeu que sempre us tindré amb un raconet del meu cor. Us estimo. Molta sort. Mira, que estan aquí. Qui? Però mira tals, si són ells. Quant de temps, Però que mare grans que meva. estan, no? Estan Us enormes. És que ja estan a sisè, crec. Ja, no pot ser. Però si fa 4 dies que estaven aquí. Ja, és que passa molt ràpid el temps, passa molt ràpid. Mare meva. Sí, sí. I jo crec que estan a punt de graduar-se, Graduar-se? Pues segur que d'infantil ja no se'n recorden. No. Què Tant de dius? temps. mare S'hauran meva. oblidat segur de nosaltres. Sí, ja Segur veuràs. que no saben qui no, som. No, preguntem-li. Sí, A preguntem. veure si ho saben. Què va ser la vostra mestra a P3? A veure si ho sabeu, a veure. A veure. Oh, pues mira. Sí que se n'en recorden de tu. Que era jo? I tenia aquesta mascota? Oh, no. No, em sembla que no, que aquesta no era la meva. I quina era la mascota de P3? A veure. L'esquit, sí! L'Askits, molt bé, nois. Veig que encara us en recordeu, Molt bé. Mira que va passar temps, A P3, mare meva, amb el que ploraven al principi. Ui, però després va arribar P4. Molt bé. I qui va ser la P4? A qui vau tenir? La Sílvia no, l'Anna. La Maite, sí. Sí, molt bé. Però, Maite, tu creus que aquesta era la teva mascota? Em Com sembla era la que us heu mascota de liat, la eh? Maite? No, Era el mussol. Gireu el cap cap a un costat, gireu el cap cap a l'altre costat. Sí, el mussol Aniol. L'Aniol. I a P5? Qui era a P5, la vostra mestra? Qui deu ser? Clar, fàcil. Ara ho teniu fàcil, Fàcil. Sí. Era l'Anna. I la nostra mascota, que volava, com es deia? El Paf, que va portar-vos a la vostra primera graduació, Després de P5. Hem treballat moltíssim, per anar-vos cap a primària. I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never go wrong. Like you already knew me, that's why we get along. Yeah, I know that this will never go. Us vagi molt bé, nois. Ooh, it's cinematic in the way we connected. Girl, you're so familiar, I never expected you to be right in my arms. My favorite part, how you talk in the dark. Oh God, there's something about the sound of you is stuck in my head. I'm hopelessly romanticizing all that you said. Even though I see that I'm in too deep, I still gotta let you know that I never wanted anyone more. Falling forwards onto the floor. Feels like I felt this feeling before. I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never go wrong.